Fa 15 anys que va tancar el primer bar únicament per dones de Barcelona. Es deia Daniels i estava al barri de Sant Gervasi. L'empresària que el va obrir, Maria del Carmen Tobar, va morir fa un any i ahir al vespre el col·lectiu homosexual li va retre un homenatge al Palau Moja en un acte organitzat per entitats i institucions. El Daniels és un local que una generació de dones té a la memòria. Ja no queda cap record físic del bar Daniels. Ara, el local que ocupava, a tocar de la plaça Cardona de Barcelona, és un magatzem. El Daniels va tancar fa 15 anys amb la mateixa discreció que va obrir. Sí, bueno, un pub de lesbianas, que era lo que ella era, pero también, quiero decirte, la gente no tenía nada, ningún remordimiento de decir, pues, uy, esta es esto. No, además es que era una chica muy prudente, muy educada y una chica encantadora, de verdad, ¿eh? Maria del Carmen Tobar, més coneguda com Daniela, va obrir el pub amb dues sòcies més al setembre del 1976. Amb llicència d'hostaleria, el Daniels es va registrar com a club privat i de seguida es va convertir en el principal lloc de trobada del moviment lesbià. De per si neix com una associació, perquè, esclar, com que tampoc es podia fer un lloc exclusiu, perquè no hi havia llei ni hi havia res que ens protegís, doncs un lloc nocturn havia de ser una associació, i així va néixer Daniels. I per això hi havia la manera d'entrar, que era trucant i... I tu obries. I aleshores, depèn de la teva intuïció, doncs obries o no obries. Quan hi havia nois, doncs en principi no obries, i els et preguntaven i deies, no, és un club social. La Maria hi va treballar durant un temps com a discjòquei. Era tipus pub anglès, amb fusta, miralls, molt cuidat, amb escai de color granat. Era preciós. Hi havia des de mestreres de casa fins a prostitutes, passant per models, gent de la faràndula. Els primers anys, la invisibilitat lesbiana els va permetre gaudir d'un petit espai de llibertat amb la permissivitat del comissari de la zona.